Un any més, els Reis Mags d'Orient han visitat els nens i nenes de la ciutat de Girona en una de les nits més màgiques de l'any. Com ja és tradició, els reis Gaspar, Melcior i Baltasar i les seves comitives han arribat a primera hora de la tarda al campament reial ubicat als jardins fora muralla, on centenars de nens i nenes han pogut entregar les darreres cartes als patges reials. A partir de les 6 de la tarda, els Reis Mags d'Orient i les seves comitives han abandonat el campament i han recorregut durant més de 2 hores els carrers més cèntrics de la ciutat. La cavalcada d'aquest any ha estat molt especial, ja que formava part dels actes de commemoració del 75è aniversari dels Manaies de Girona, l'entitat que organitza la Rua des de fa anys. Per celebrar l'efemèride, TV3 ha escollit la cavalcada de Girona per fer la retransmissió en directe que fan cada 5 de gener. El punt i final de la cavalcada ha estat la plaça del Vi, on els Reis Mags han arribat per primera vegada a peu i no damunt de les carrosses, tal com es feia fins aquest any. Allà, els Reis Mags d'Orient han estat rebuts per l'alcalde de Girona, Carles Puigdemont, i han llegit el pregó recordant que aquesta nit cal anar a dormir ben aviat perquè els somnis i les il·lusions de grans i petits es puguin fer realitat.